Bueno, possiblement sigui un dels vespres més trits de la meva carrera professional. He vist pujant a Mallorca, he vist baixant a Mallorca, però veure-lo baixar un vespre com avui a segona divisió és com a més trist i tot que quan varen baixar a la segona divisió. Bé, aquí tot sol, pràcticament, amb un grapat de companys, dels mitjans, dels autoritzats, ningú a l'estadi. No sé, és una situació estranya. De fet, quan ha marcat el Granada, el segon gol, que tant de mal mos ha fet, m'ha entrat com a mal de panx i tot. Li comentaven en Sebastià Drové del Diari de Mallorca i en Pau Pont del Mundo Deportivo. Dic, no m'ho troc com a bé i tot. La tristor reflexada, les cares de, insisteix, que és poc company que som aquí. És un descens molt trist, eh? És un descens penós, diria jo. Cercar culpables? Home, no crec que sigui ni el moment ni el dia. Jo crec que tothom sap perfectament què ha passat, no? Uns jugadors entregats, amb moltíssima voluntat, honrats, faners, però amb una falta de qualitat important. També és veritat que la propietat, o la propietat per ser més exacta, l'hem avisada per actiu i per passiu. Des de fa temps, aquest equip ho passarà molt malament per aguantar la categoria. No han fet res, ni els hi ha anat ni els hi ha vengut. I ara, a segona divisió. És trist. És trist que és millor de l'equip aquesta temporada, el manco per jo, i jo crec que per molt de voltros, ha estat el porter. Ha estat en Manolo Reina, en 60 i pico de gols rebuts. Amb això també queda tot dit. Vespre trist, el Mallorca a segona divisió, una segona divisió complicada, difícil, i que anem a veure mem, perquè baixa l'Espanyol amb 30 milions, fotut, eh? Serà molt complicat, serà molt difícil tornar en aquesta categoria, que tant ha costat i que tan fàcil se n'ha anat. I per cert, també vull deixar un tema molt clar. Pens que la manca de públic a l'estadi és que l'equip hagi hagut de jugar després de l'aturada sense públic, l'ha penalitzat, i l'ha penalitzat molt, a més, perquè aquest equip, en sol plus de la gent, tal vegada el millor inclús el que ha pogut surar. Anem a veure com s'agafa la gent. El Mallorca és equip de segona. Una pena.